avui en dia jo crec que el tema de composició d'efectes i de trucos, com se li podria dir també, és una cosa que diguéssim que satisfà diferents funcions. Hi ha el cas més directe, que és això no existeix i aleshores ho tinc que crear d'una manera irreal, i és allà on entra el 3D i tots aquests efectes especials tan sofisticats que venen al cinema els darrers anys. Una altra qüestió pot ser econòmica. La qüestió econòmica també és molt important perquè, per exemple, el cas del Titanic, són uns efectes especials que supleixen alguna cosa que jo la podria rodar directament, però no la faig directament perquè em surt molt més car que fer-ho en 3D, no? I després hi ha la que és de pur accident, que això són els grans efectes, les grans composicions i els grans efectes digitals, que se'n fan moltíssims i el fotut és que la gent no se n'adona compte que s'han fet, no? Per exemple, jo podria dir que per mi és molt més complicat moltes vegades en un plano treure un micro que s'ha colat i tindre'l que borrar amb el que hi ha darrere, tingué que fer recortes i pegues bastant milimètrics i amb bisturí, que no pas agafar un drac que me l'han fet en 3D d'una manera molt acurada i molt ben feta, i insertar-la dintre d'un altre plano rodat en una altra banda. Aleshores, jo crec que aquestes són les tres grans àrees de la composició i dels efectes.